Bé, el debat de política general de la Generalitat de Catalunya comença avui al Parlament. No podia ser que no hi fos present el debat de tots aquells treballadors i treballadores doncs, que estan perdent condicions de treball via del bloqueig de la negociació col·lectiva. Tant sigui amb les retallades salarials directes i sense negociació, com d'aquells convenis com puguin ser el transport de mercaderies de Girona i Barcelona, que estan amb ultraactivitat. Actualment tenim bloquejats els convenis col·lectius de transport de mercaderia i logístiques de Tarragona, de Girona i de Barcelona. En el cas de Barcelona, les patronals han bloquejat la negociació, diuen que el conveni ha deixat d'estar en ultraactivitat i el que han fet la majoria de les empreses és modificar les condicions tant salarials com econòmiques i socials dels treballadors i les treballadores. Han deixat d'aplicar el conveni col·lectiu, han aplicat un acord general de mercaderies on no hi ha taules salarials i on moltes empreses pretenen fer les noves contractacions a preus diferents, a preus de salari mínim interprofessional. Hi ha hagut una modificació, moltes d'elles hi ha hagut una modificació de les nòmines, en què el salari passa a ser el salari mínim interprofessional i tota la resta passa a un complement voluntari i compensable i absorbible, segons el qual l'empresa en qualsevol moment ho pot modificar. De fet, hi ha moltes empreses que diuen, això ha passat molt en el cas de Girona també, en el que moltes empreses el que han fet és dir que aquests plusos els mantindran de manera temporal per evitar conflictivitat dintre de les empreses, però que no és obligació d'aquestes empreses mantenir els salaris que mantenien els convenis col·lectius i que, per tant, en funció de com vagin les coses, se'ls modificaran. Bueno, la patronal està tancada amb els seus balanços anuals que vol mantenir o ampliar. Llavors, a partir d'aquí, no hi ha res raonable. Ara mateix està tot tancat i és tancat. Vull dir que no, no hi ha cap... La vaga dels 4 dies que vam fer... Bueno, no ha portat absolutament cap atensament, cap comunicació de cap classe, ni per la patronal, ni tan siquiera per l'administració. Una retallada d'aquest tipus significa baixada de qualitat, significa baixada de servei. Per tant, vull dir, la ciutadania és la primera afectada. Bueno, el lleure ara farà 3 anys que estem sense conveni, més de 1.000 dies. Això està provocant unes congelacions de sou des del 2010, tenim les mateixes taules salarials, per la qual cosa està provocant una pèrdua adquisitiva en tot el sector. És un sector que ja de per si la gent treballa poques hores, són uns sous baixos i això està provocant doncs, encara que la cosa vagi a pitjor. Dintre també està provocant que el sector es vagi precaritzant amb el que és les condicions laborals i bueno, que hi pugui haver un intrusisme dintre del sector, cosa que amb un conveni nou i això es podria arribar a controlar una mica més. Ara la setmana que ve tenim una reunió amb la patronal a veure si podem desbloquejar per segona vegada el conveni. I no sé, ja veurem aviam com va. Per tant, avui aquí ens trobem doncs, sectors com el transport de mercaderies de Barcelona i de Girona, el lleure, el sector d'ambulàncies, el sector de les TIC, de masses congelades, de begudes, i molts més sectors que diem que cal desbloquejar la negociació col·lectiva.